tirar endavant, per fer productes de qualitat, per defensar els productes de la terra i per estar amb productes catalans arreu del món. És un orgull i un plaer donar-vos la benvinguda a la 5a edició de la Nit Gourmet Català. Ser reconeguts aquí doncs, és molt important per nosaltres. Ha sigut una mica màgic, no? El que a casa teva et puguin dir que les coses les estàs fent amb una bona direcció. Estic molt content per el premi, però sobretot estic molt content per aquest projecte. No? El clúster és un projecte que és una referència de com anant junts podem arribar molt lluny.